Si em dius adeu, vull que el dia sigui net. La nova cançó va ser un moviment artístic que en ple franquisme impulsà una cançó cantada en català als Països Catalans. Va ser un gènere nou, articulat com a moviment entorn de la reivindicació idiomàtica i d'uns pressuposits ètics de caire democràtic. Per ubicar-nos la importància històrica de la nova cançó, cal recordar que només feia 20 anys de l'ocupació franquista de Catalunya i la repressió posterior contra la cultura catalana es pot definir sense pal·liatius com un genocidi cultural. Van ser anys de misèria cultural, en què les iniciatives per a la recuperació cultural es produïen a l'exili, o en tot cas, de manera individual i sense massa transcendència pública. A finals de la dècada dels 50, la situació va començar a canviar. A nivell econòmic, va finalitzar el període d'autarquia econòmica, i a nivell polític, l'estat franquista va ser admès a les Nacions Unides, fet que va obligar al govern a millorar la seva imatge internacional. En aquest nou context, a principis dels 60 van aparèixer algunes iniciatives culturals de primera línia. El 1961 es va crear Edixa, es va fundar Òmnium Cultural i es va publicar el primer número de Cavall Fort. L'abril de 1962 va sortir el primer llibre d'edició 62. A poc, el català, en l'ús públic del qual havia estat expressament prohibit després de la caiguda de Catalunya, van anar aconseguint petites escletxes de presència pública, com per exemple la circular de l'abadia de Montserrat, Germinàvit, que l'octubre de 1959 es va convertir en la revista Xarrador. El naixement de la nova cançó va ser més complex. El mateix 1959, des del País Valencià, Raimon, que ni ha llegit l'article ni s'ha pres de les reunions on setmanalment Miquel Porter i Lluís Serrahima comencen a escriure cançons, va aprofitar un viatge d'acompanyant amb moto entre el seu poble, Xàtiva i València, per donar forma a la seva primera cançó, Al vent. El gener de 1951, Miquel Porter va editar uns fulls amb 6 cançons noves. El febrer del mateix any, Josep Tremoleda va organitzar 2 matinals de ball i a partir de 1961 es produeixen els concerts inicials dels 16 jutges, al Centre Lleidatà de Barcelona. En poc més d'un any es van bastir les bases sobre les quals es va sustentar la nova cançó. Els 16 jutges van anar acollint nous intèrprets fins a arribar al nombre que els donava el nom. La nova cançó es projecta més enllà dels Països Catalans. El 1966, Raimon va actuar a l'Olimpia de París. El recital va tenir un gran ressò internacional i va servir perquè Europa descobrís Raimon i el situés en l'àmbit de la incipient de la nova cançó, fins llavors desconeguda més enllà de l'estat espanyol. Els comentaris de la premsa també explicaven que a l'estat hi havia joves contraris al règim de Franco, capaços de dir-ho amb veu ben alta. De l'actuació a l'Olimpia va sortir un LP, que el 12 de desembre del mateix any va rebre un premi francès de gran importància. El disc només es va comercialitzar a l'estat francès, perquè algunes de les cançons que s'hi van incloure havien estat prohibides per la censura espanyola. L'èxit parisenc va facilitar el multitudinari concert que Raimon va oferir a Barcelona a l'Institut Químic de Sarrià el 15 de desembre. Aquest recital va convocar més de 4.000 persones i va ser el primer acte massiu de la nova cançó. Així doncs, malgrat les restriccions i les dificultats administratives en la transmissió radiofònica i televisiva i en la producció discogràfica, la nova cançó reunia cada cop més públic. Alhora, una crítica i un públic cada cop més exigent obligava molts intèrprets a optar per una autèntica professionalització. L'últim any de la nova cançó. Si respecte a l'origen hi ha un consens generalitzat i està més o menys documentat, la fi del model de la nova cançó no està prou clar. Alguns consideren que a partir del 1969 cal referir-se a la cançó sense adjectivar-la. Així doncs, el 1968 seria el darrer any de la nova cançó. És l'any en què els 16 jutges deixen de funcionar com a moviment i en què Serrat abandona el monolingüisme i en el qual els nous intèrprets ja són presentats com la novíssima cançó, molt simptomàtic que l'etiqueta ja ha caducat. Tanmateix, per raons comercials,
per no deixar fora peces interessants i essencials, hom ho allarga fins al minúscul.